Molt bona nit. Com mana la tradició, només s'enceta el dia de la Puríssima, Canals viu el primer acte gran de les seues festes patronals, l'entrada de les oques a la plaça Major. Troncs que aniran apilant-se el que resta de desembre fins que arribi el dia 1 de gener i es plante el primer pi. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Canals dona el tret d'eixida a les festes amb la tradicional entrada de la primera soca. El Festival de Circ i Teatre al carrer d'Ontinyent arribarà a la ciutat amb 12 espectacles a tots els barris. L'Alcúdia de Crespins dona la benvinguda al Nadal amb la tradicional encesa de l'arbre i l'enllumenant nadalenc. Lima Limón de Xativa ens ofereix els millors looks per als esdeveniments de Nadal. Xativa torna a albergar aquest dissabte 16 de desembre una prova de la Copa d'Espanya de ciclocross. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, cada 16 de gener Canals crema la foguera més gran del món. Però fins a arribar a aquest dia s'ha de complir amb moltes tradicions. La primera d'elles tenia lloc en la nit del 8 de desembre, en el dia de la Puríssima, amb l'entrada de les oques. La nit del 7 de gener a la plaça Major de Canals es viu el tret d'eixida a les festes patronals de Sant Antoni Abat. Minuts abans de les 12 de la nit, al començament del dia de la Puríssima, la plaça està abarrotada de veïns i forasters. La recompensa serà viure en situ l'entrada de la primera soca. Per a complir amb la tradició, una hora abans a la zona de la Torreta de Canals es congreguen les cavalleries que arrossegaran els troncs. Són reates formades per fornits per gerons, vells exemplars de tir i arrossegament vinguts de diferents comarques veïnes. Engalanats per a l'ocasió, els animals faran el recorregut acompanyats pels festers i la banda de música. Just a la mitjanit, la primera soca entra a la plaça i esclata l'alegria, sabedors tots de la importància que té aquest acte dins de les festes patronals. La nit d'avui és l'entrada de la primera soca. Les soca són aquests pins que heu vist i consisteixen en... Bueno, al final la soca formarà part de la foguera i és el primer dia que ja s'acumula llenya i a poc anirà acumulant-se llenya i en tota la llenya que acumularem, a partir del dia 1 de gener començarà el muntatge de la foguera. Esta és la traca inicial, que es diu. Fins al dia de les soques, que la tradició és anar a la torre i anar 4 o 5 cavalls a arrastrar un arbre, des de la torre a l'estació, fins a la església, i es deixem així fins al dia 1, que és quan plantem. Es començarà a plantar-ho. I després de la primera soca arriben altres troncs per envair tota la plaça. I és que a més es donarà forma a la foguera, la més gran del món i símbol de tot el poble, que es cremarà el proper 16 de gener en honor al patró. Un acte on és indispensable la figura dels cavalls, que també són protagonistes en altres que conformen el programa, com el Dia dels Parells. A mi els festers em busquen el dia d'avui per a boxar el que és totes les cavalleries i que vinguin gent tant de si del poble de Canals com de fora per a portar els pins a la plaça. Entre 5 i 8 animals per soca, per pi, depenent de la grandària del pi, doncs portem uns animals o altres, més o menys. I comptem aproximadament que vindran, jo crec que sobre el centenar d'animals. De la Ribera, de la Safor, poc de la Canal de Navarrés, de lo que és la contornada sí, de la nostra zona. I són cavalls de tir i arrossegament, són percherons i són animals que estan tots entrenats a fer força, a estirar. La primera soca és la dels festers, la segona soca és per a les festeres majors, la tercera soca és festeres infantils i la quarta soca és per als festers de l'any que ve. I ja cada un pot entrar, qui vulgui del poble, de fora, per vindre a entrar a una soca que estan tots convidats. Portem dos matxets, un de Picassent i un altre d'Alberic. I este xic ha vingut, és un amic meu, és un fan meu. Això no se tenia que perdre, això cada vegada més. Sí,
No veus si n'hi ha afició de pares a fills. I aquest acte finalitza amb altra tradició, la de repartiment de dolços i mistela per part dels festers i festeres a tot el públic assistent. Ara estem repartint, ja que han entrat els pis principals, estem repartint el que són les pastes i la mistela, que és tradicional. Ara ja anem a fot seguit, no parem, molt emocionant i bueno, esperem que tot continuï igual com està funcionant, que és meravellós. Efectivament, a partir d'ara tot anirà a foc seguit i fins a meitat de gener la família festera no tindrà descans. Quan no la benedició de la bandera, quan no el pergamino, quan no la presentació, quan no tots els fins de setmana n'hi ha lió. Hem de tallar pins, hem de fer moltes coses. Ens ho hem passat molt bé la festa i hem embolsat joguets i les coses. Hem empaquetat caramelos. Un acte on es va respirar un gran ambient, palpant-se la il·lusió i les ganes dels canalins i visitants de tornar a viure les festes més importants de la localitat. Solem vindre tots els anys a veure aquest acte, que és el primer acte de les festes de la foguera. La emoció de veure entrar els cavalls en les soques és emocionant, la veritat. Estar així esperant-les és emocionant. Us convido que vingueu a les festes de Canals. Des de l'Associació de Festes del 2024 volem convidar a tot el món, a tots els veïns, a tots els pobles veïns, que puguin disfrutar, que puguin vindre, que puguin conèixer la festa nostra i passar un rato molt, molt agradable amb nosaltres, clar que sí. Esteu tots convidats. Durant tot el que resta de desembre s'aniran acumulant més troncs a la plaça Major, fins el dia 1 de gener de vesprada, moment en què tindrà lloc la planta del primer pi, quan comença la confecció de la foguera. Aquest divendres 15 de desembre, Ontinyent enceta el seu festival de circ i teatre, on 12 espectacles es representaran als diferents barris. Una cita molt esperada pels més menuts, que forma part de la campanya Ontinyent il·lusiona. La 12a edició del Festival de Circ i Teatre al carrer d'Ontinyent comptarà amb 10 companyies que posaran en escena 12 espectacles en els diferents barris de la ciutat. La programació del festival, que forma part de la campanya Ontinyent il·lusiona, era presentat per la regidora de Festes i Tradicions i coordinadora del festival, Àngels Muñoz, qui durant la presentació destacava la consolidació d'una iniciativa que apropa la cultura al públic familiar. Avui presentem un festival molt complet i que una vegada més és la mostra del treball conjunt que realitzem aquest equip de govern. La regidora donava detalls de la programació, que començarà el proper divendres 15 de desembre a la plaça de la Concepció a les 7 de la vesprada. Fer coincidir l'apertura i també la inauguració del que serà el Mercat de Nadal. L'espectacle inaugural serà a la plaça de la Concepció també, a les 7 de la vesprada. Serà l'espectacle de la companyia Trup Malabo i amb l'espectacle Carpeiti. El dissabte 16 continuarà el festival amb una doble sessió a les 12:30 i a les 6 de la vesprada al Parc Pere IV amb l'espectacle White Bottom de Ramiro Vergaz, piruetes, humor, malabars i trampolí. Continuarem amb el 23 de desembre amb la companyia Crisis Clown amb l'espectacle Home i també tindrem dos passes, un al matí a les 12 i un a la vesprada, i aquest espectacle serà a la plaça Major. El dimarts 26, coincidint amb la celebració del Cap d'Any Infantil a la plaça Sant Domingo, tindrà lloc l'espectacle Tornillo Magic Clown de Quique Montoya, que combinarà màgia i humor per a xicotets, mitjans i grans. Que és un pallasso molt divertit i el tindrem a la plaça de Sant Domingo a les 6:30 de la vesprada. El dimecres 27 a les 12 del migdia serà el torn de l'espectacle còmic i molt original anomenat Punx, de la companyia Fer Catastrofera a la plaça Major, i a les 6:30 de la vesprada a Sant Domingo es podrà gaudir d'una tragicomèdia basada en el retrobament de dos pallassos anomenat El Gran Final de Burrà Circus. El dijous 28 de desembre també es podrà gaudir d'una doble sessió amb dos espectacles a la plaça de la Concepció, al migdia Versus, on els malabars i la música seran els protagonistes, i a les 6:30 de la vesprada Rocket Carnival Clowns. Per finalitzar, l'últim dia del festival serà el 29 de desembre amb la companyia Cambayota Troupe,
i tindrem també dos espectacles. Al matí l'espectacle La Coquette i per la vesprada l'espectacle Volando Vengo. Aquests dos espectacles seran així mateix, a la plaça del Barranquet, i finalitzarem amb... Estos dos espectacles són uns espectacles, la veritat, que molt vistosos, amb una gran escena, no? I amb moltíssimes acrobàcies, que crec que és un molt bon espectacle per a finalitzar tota aquesta programació. A donar-li les gràcies també a tots els companys de l'Ajuntament que també ajuden a fer possible tot aquest festival, des d'obres i serveis, com els aguatzils, com la part tècnica, perquè fan possible que tot aquest espectacle es desenvolupi amb normalitat. Tota la programació es pot consultar a la pàgina web municipal www.ontinyent.es. 112 dels espectacles totalment gratuïts en espais oberts per a facilitar que el major nombre de xiquets i xiquetes puguen gaudir del festival. Altra localitat que ha donat la benvinguda al Nadal és l'Alcúdia de Crespins. Ho feia el passat divendres amb la tradicional encesa de l'arbre de Nadal i la resta d'il·luminació especial. Acompanyaven la cercavila, lluna, foc i circ. 3, 2, 1... La plaça de l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins va acollir el divendres 7 de desembre la tradicional encesa de l'arbre i les llums de Nadal, que aquest any adornaran i ompliran de màgia els carrers del poble, un acte amb el qual simbolitza la unió, connexió i germanor entre les persones en aquestes dates tan assenyalades. Hoy es un día importante para nuestra Alcúdia porque empezamos la Navidad y como alcalde a todos los vecinos y vecinas de la Alcúdia de Crespins desearles muy buenas fiestas de Navidad, un buen Nadal y que el año que viene sea un año lleno de felicidad, de salud y de trabajo y bien para todos. Al costat de l'alcalde no va faltar la Corporació Municipal, el jutge de Pau, membres de les associacions locals, festers i festeres del 2024, el cor de la rondalla Barreja i el grup d'alumnes de l'Escola d'Adults, protagonistes de l'acte, com ens conta la responsable del Gabinet de Psicologia Municipal, Natàlia Sancho. Farà uns 15 dies van tindre una idea, una ocurrència, diria jo més bé, que va consistir en proposar a l'Ajuntament la possibilitat de que els alumnes dels grups d'estimulació cognitiva de l'Escola d'Adults i després extensivament a tota la gent de l'Escola d'Adults que volguera participar pogueren cantar unes Nadales el dia que s'encén l'arbre. Ho van proposar a l'Ajuntament, es va semblar una idea molt acertada, immediatament es van posar en contacte amb la rondalla Barreja, que ens ha donat tot el suport del món, ens ha ajudat a assajar les cançons, ens ha fet passar tres vespres magnífiques i res, així estem. Posant veu al Nadal del poble, juntament amb desenes de veïns i veïnes que no es van voler perdre este acte tan acolorit i bonic i que cada any porta la màgia, els somnis i els somriures a tots els racons del poble. I és que abans de l'encesa i acompanyats per la cercavila Lluna, Foc i Circ, la comitiva es va traslladar fins al barri de la Muntanyeta, on també es va encendre un altre arbre de Nadal. Unes festes que a l'Alcúdia de Crespins es va donar la benvinguda amb el cel il·luminat pels colors dels focs artificials i entre retrobaments i harmonia d'un poble on la germanor regna, com així ho van demostrar amb el berenar que tots junts compartiren. El compte enrere per als dies més familiars i entranyables de l'any ja ha començat. En Nadal tenim una vida social plena de cites amb els nostres familiars, amics i companys de treball i en totes elles volem mostrar el nostre millor aspecte. En Lima Limón de Xàtiva ens vestirem per a totes les ocasions, més casual o més de festa, però sempre amb les últimes tendències i els millors preus. El Nadal està ple de compromisos amb familiars, amics i companys de treball. Dies de trobades per a lluir-nos i posar-nos ben guapes. Per a no fallar, confiem en la tenda de moda de dona Lima Limón de Xàtiva, que ens proposa un estil fresc i actual i sempre amb preus molt competitius. La rapidesa en la presentació de les últimes tendències i l'alta rotació de productes, amb peces noves pràcticament tot
totes les setmanes és altra de les seues senyes d'identitat. Nosaltres ja estem preparats al 100% per a aquestes festes siguin especials per a tots. O sigui, tinguem una col·lecció molt àmplia de moltes prendes on puguem buscar una combinació perfecta per a aquestes festes, evidentment, per a totes les edats. Tinguem per a tots els públics, des de les més jovenetes fins a les més fadrinetes, per a totes. Tinguem de tota classe de roba per a qualsevol ocasió. Eixa és la fórmula que tenim en Lima Limón, a part, clar, de la bona atenció de les dependentes, que sempre estarem al vostre costat per assessorar-vos en el que necessiteu. També tenim des de talla molt xicoteta fins a talla molt gran, i per a tots. Estem ja en desembre, així que és quasi obligatori estrenar abric. Un abric de panyete sempre és un fondo d'armari, dona igual el color, així tenim tots, de diversos models i diferents formes. Un altre és l'abric de pèl, molt elegant, sempre, per qualsevol ocasió, sempre, este no falla. Este no falla. I com a exclusivitat, enguany va portar-se molt el xaleco de pèl llarg, ¿vale? Una prenda exclusiva i divina que la pots trobar així en Lima Limón. Està també en dos colors, en blanc i en negre. I en Lima Limón sempre trobarem misses peces coquetes per als esdeveniments i dies especials de Nadal, on triomfarem amb els metalitzats que trobem tant en minifaldes com leggings o jeans. Enguany es porta molt el metalitzat, a part del brillo que continua portant-se com aquests anys enrere. Però enguany una prenda fonamental és algo metalitzat, va portar-se moltíssim, tant en platejat com en dorat. Així tenim solucions sempre per a la part de dalt, ¿vale? En qualsevol pantaló de vestir, podem ficar-nos un poc de brilli-brilli, que li diguem tots els anys, i estar ideal per a aquestes festes. ¿Vale? I després, per a aquells que se'n van més a un saló, a una noche vieja més de putxaeta, ¿vale? Pues tenim molts vestits molt elegants, com puga ser aquest vestillar de terciopèl. Vale? Elegantíssim, el roig torna a estar de moda, així que roig al poder. Després, parlant dels metalitzats, conforme estàvem parlant antes, és espectacular este vestit, si veniu i se'l proveu, aneu a quedar-se enamorades d'ell, també està en dorat. I per si no teníeu solució per a les parts de dalt que hem parlat abans, també tenim faldes, que també es poden combinar en algun mate d'alt, i també tenim pantalons. Un xoc superideal. I per al dia a dia tampoc renunciem a les tendències. Aquesta seria la col·lecció més casual. Els suèters no fallen, calenteig, mimosin, és una meravella. Els tenim en diverses textures, bé siga la llana, bé siga xenilla o canalé, que també en funciona molt bé. O sigui, ens ajusta, ens queda ben acoplaet al cos i queda molt bonico. Parlant dels teixans, enguany està de moda el teixà oscur. No es porta el teixà claret desgastat. Tornem al vaquer clàssic de tota la vida, l'oscur. I com a última moda, vaig a presentar-vos el que va portar-se este hivern, que és la falda vaquera. Està d'última moda, la tenim en Lima Limón, hi ha diversos models diferents, i això, combinat en un suèter de llana, en una bota campera, tenim l'outfit ideal per a qualsevol fin de setmana. A més de roba, en Lima Limón també es compta amb un ampli mostrari en complements que resulten fonamentals en el resultat d'un bon look i també són ideals per a regalar. I així en Lima Limón, en un baix preu, pots trobar el complement ideal sempre per a quedar bé des de bolsos, carteres, neceser, pasmines, mocadors, inclús sabates, cinturons, tots els complements per a que tenis que estar així ben guapa. I a més, deixa-t'hi van les tendes de Lima Limón estan presents per tot el territori. Així a la comarca tinguem Lima Limón Xàtiva, com bé sabeu, estem en el carrer Vicente Boix número 5, enfront del Mercadona, i després també tenim tenda en Ontenient, tenim tenda en Gandia, tenim tenda en Consentaina, i després cap a València tinguem moltíssimes més tendes, com puga ser Catarroja, Paiporta, Torrent, Paterna, inclús també en Nuevo Centro. Lima Limón porta molts anys posant-nos guapes i més que mai en Nadal. I un any més, agrair a totes les nostres clientes la seva confiança en nosaltres i de part de tot l'equip de Lima Limón, des del primer fins l'últim, que passeu bons Nadals i feliç any nou.
Moltíssimes gràcies per confiar en nosaltres. En Distrito Talento, iniciativa de la Generalitat Valenciana, conectamos empresas y talento digital a través de la formación para adecuar la demanda del talento tecnológico a las necesidades de mercado de la Comunitat Valenciana. Participa en nuestros eventos, hackathons y ferias de empleo. Accede a tendencias. Únete a Distrito Talento en distritotalentocv.es. Aquest dissabte, Xàtiva torna a convertir-se en epicentre nacional del ciclocross amb la penúltima prova corresponent a la Copa d'Espanya. S'espera la participació de 500 corredors, algun d'ells campions com Felipe Orts. Xàtiva torna a convertir-se en capital nacional de ciclocross amb la celebració aquest dissabte 7 de desembre de la prova corresponent a la Copa d'Espanya, la penúltima de l'any. Es tracta de la 8a edició del ciclocross Ciutat de Xàtiva, la 6a com a Copa Internacional i la 4a que té lloc al poliesportiu Les Pereres. Nosaltres vam apostar en el seu moment perquè el ciclocross tinguera una forta presència en la ciutat i que a més ho farà amb una prova d'aquest nivell, d'aquesta categoria. La prova s'ha consolidat, és una carrera que tant des del club com des de l'Ajuntament apostem fortament per ella i és una modalitat esportiva de les que no té una gran implantació, però que vegem que el fet d'apostar per aquesta ens situa dins d'aquest mapa del ciclocross a nivell estatal, cosa que pensem que és important i per això hem seguit apostant per la mateixa. El circuit serà el mateix de les passades edicions. Serà el mateix circuit que les edicions anteriors, a un recorregut de 2.800 metres, dels quals 1.500 són fixes durant tot l'any. Des de l'Ajuntament, agrair a Salva i a Miguel Ángel l'esforç que realitzen a cada edició per tal de mantenir el nivell i la il·lusió per tal de continuar sent un referent ja no sols a la Comunitat Valenciana, sinó a nivell nacional també. Participaran al voltant de 500 corredors, destacant els 125 participants en la categoria cadet, i un any més es comptarà amb els ciclistes més destacats, tant nacionals com internacionals. Podem comptar un any més en la participació dels grans, tant nacional com internacional, perquè enguany torna a vindre Felipe Orts en masculí, la campiona d'Espanya Lucía González i la germana que corre en Movistar també, i Clement Venturini que és un corredor del World Tour, que corre Giro, corre Tour de França i estarà també a la prova. Així com a principal atracció. En categories juvenils i cadets comptem, crec que n'hi ha 125 cadets, que això per a ciclocross és una barbaritat. I és quasi una carrera de carretera. El normal són 60-80 corredors en un campionat d'Espanya. I així n'hi ha 125 cadets. Llavors vol dir que a nivell nacional és un atractiu, comptant també que el Sant Demà en València tinguem una carrera de la mateixa envergadura. La jornada s'iniciarà a les 9 del matí i a partir de les 15 hores es celebraran les carreres màsters i de les escoles de la Comunitat Valenciana. L'eixida de les categories èlit tindrà lloc a les 12:20 la femenina i a les 13:25 la masculina. Prèviament serà el torn de les carreres júnior. A més, el dia abans de la prova es realitzarà una presentació al Centre Cultural de Xàtiva, CCX, on es comptarà amb la presència de Lucía González, Sofía Rodríguez, Felipe Orts, el seleccionador nacional i representants municipals. Demà els termòmetres toquen sostre en una jornada atípicament calorosa. Xàtiva arribarà als 28 graus, Ontinyent i Énguera als 26. Les mínimes també seran altes, entre 14 i 15 graus. Una situació anòmala per a aquesta època de l'any que també es deixarà notar a les comarques costaneres. Gandia registrarà 16 de mínima i 23 de màxima i Dénia 18 i 21 graus.
En l'apartat de col·laboracions, avui gaudim d'una albada sense núvols des de l'Olleria, obra de Mari Nieves Sánchez, autora també de la imatge de la lluna visible al 5%. Amb Josep Gandia admirem aquestes estampes dels últims rajos de sol des de Fontanars, plens de tonalitats ataronjades i roges. Ell també ha captat un dia lluminós des de Cocentaina. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.